hemos triunfado. Actor nada más, ¿sabes? Sin drogas, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa, Forocoches? Certs problemes de tempo per marcar els aplaudiments a la sintonia nadalenca de Què passa, Forocoches? Però és que és normal, són els nervis, home. Sí. Són els nervis de saber durant una estona més ampliada del que és habitual, que normalment no ho és, però és igual, el que diuen avui els xurmanos, o els que queden a Forocoches, clar. Sí, clar, i passa una cosa amb Forocoches, no sé si heu fixat, que gent que entra a Google buscant una cosa acaba a Forocoches, no? Sí. Ells no volen entrar. El meu amic Polete diu que estava buscant un lloc per tallar-se els cabells, per internet, també, sí. Quines idees, no? I el primer resultat de Google era aquest tema de Forocoches. ¿Habéis ido a una peluquería con final feliz? Final feliç no vol dir que t'ho facin gratis, no? Que no et cobrin. Bueno, per mi seria feliç. Molt feliç. O que tirin serpentines. També, no? O que et facin massatge, hi ha alguns que et fan massatge. Sí, també. no, home, massatge al cap sí que t'han de fer una mica, no? Una mica de caparró. Sí, una mica de toqueteo. Sí, aquell lower que van fer amb una perruqueria, sí. Que després van acabar, es posen un guant metàl·lic vibrador i te'l posen per les espatlles. Ah, per les espatlles. Ah, molt bé, molt bé. Em va agradar, aquest lower? Sí, molt. Fins a quina alçada de l'espatlla arriben amb el vibrador? No, aquí a les espatlles. Ah, espatlles. No esquena, espatlles. D'acord. Doncs bé, aquest xurmano deia: este finde, un par de foreros de la plataforma de anime y manga y yo tenemos pensado ir a una peluquería china para que nos hagan un masaje y acabe con FF. ¿Tenéis alguna experiencia? ¿Alguna recomendación en Barcelona? Escolta, potser FF és fast forward. No, accelerat, un final accelerat. Sí, o Final Fantasy. No. Era final o Fuki. Sí, més aviat això. Podria ser. Un xurmano no ha respost, però clar, tot aquest tema de quedado con los de anime y manga li ha servit per dir: vamos, que os vais a dar por el culo disfrazados de mamarrachos. Falta el respecte, allò es diu cosplay. Sí, però es diu disfrazar-se de mamarrachos. Home, no. I a més està desviant el tema. El que ens interessa és les perruqueries en final feliç. Ah, exacte. Un altre tio diu: no entiendo eso de mezclar putas con otras cosas, a saber qué corte de pelos hace. Mira, vols que digui la veritat, estava pensant el mateix, no? Sí? I el temps mort que hi ha entre els cabells i el que ve després, no? Què passa en aquell moment? Quina tensió, no? Molt fred. T'assequen els cabells, et passen el plomero aquell, no? Sí. I llavors... Sí, i llavors tu dius, i ara, què? I què? Sí, és com molt incòmode, no?, aquella situació. Clar. Una mamada? Clar, home, no sé si acaben de tallar els cabells i diuen una mamada. A mi no m'han dit mai en la perruqueria, no? Però bueno, un altre xurmano diu: yo no le dejaría mi pizza a una tía que tiene tijeras cerca. Aquesta és una altra, Aquesta també. Anem al tanto. És que no es poden barrejar les coses. I un tio posa un cas proper que va succeir, diu: unos colegas llamaron a dos putas chinas de esas y cuando les vinieron, una era un orco medio joven y a la otra la llamaban la Angela Channing. Esclar, i a més a domicili. Que ja les tens a casa i dius, ara què fem, no? Perruqueria a domicili. Clar, és... Bueno, arregli'm les puntes, només. Bueno, és que és com ho diuen així. És això, no? Nos vamos de puntas. Quan vols anar a una perruqueria d'aquestes. Vinga, un altre tema molt interessant. Un tema titulat Tengo un amigo mazao. Que seria un sinònim de ciclao? De catxes. Sí. Que està molt fort, Està molt fort. Ciclao seria amb components químics i mazao pot ser que només sigui d'aixecar rodes de tractor, ¿no? Per exemple. No? Esclar. O sigui, bueno, és això. Diu, y la verdad es que el cabrón está del copón. Mide 1,82 y está fuerte y fibrado en plan todo músculo y casi nada de grasa, pero tiene un problema. Es bastante feillo de cara, la verdad. Y bueno, las veces que he salido con él de fiesta se raya un poquito porque, claro, ve a tíos guapetes de cara pero con cuerpos escombro que van con pibones y le entra la rayada. Ya le hemos dicho que no pasa nada, que ya algún día caerá alguna, si será por guarras. Pero comentando esto, Shurs, la verdad es que sí me he fijado que para las tías ya puedes tener un cuerpazo que lo que les tira más a bastantes es la cara que tengas. O sea, si eres guapo de cara o no.
Hi d'haver-hi noies per tot, i nois per tot, com és habitual, però esclar, en el cas de les persones que es posen fortes, que no pateixi aquest noi, perquè cada cop se'ls fa la cara més petita i se'ls hi veu menys. Sí, és veritat. Cada cop hi ha més cos i menys cara. Hi ha un moment que pràcticament ni s'aprecien les faccions, vull dir que no perdi la fe. Fins i tot se'n va la cara cap a dintre, no?, en alguns casos. Sí. Hi ha segons quins exercicis d'abdominals que, depèn de com el fas, el cap se fiquen dins. Va, i acabarem perquè la història que estàveu esperant avui és aquesta. Hoy fui a mear a un baño público y ¡buf! Joder, terrible. Estava... Mira, deixa-li explicar. Potser no és una qüestió d'higiene, no? És que, perdona, la concatenació aquesta de buf, joder, terrible, és com el primer buf és què passa, després joder, i després terrible quan ja te n'adones del que ha passat. Està molt ben expressat, tot això sense verbs, eh? Diu, pues sí, voy a mear. Y venía un paisano gordo detrás. Y justo entra al baño de al lado. Me la saco y me dispongo a mear. Había un silencio en el ambiente como de tensión y no me salía la meada. Problema quan passa això. I passa. Sí, és que si vas nerviós, vas ràpid, no surt res. No, ràpid, res. Per molt que tinguis, eh? Clar. T'has de relaxar. Sí. Exacte. Y nada, que seguía el silencio y no podía mear. Suena un ruido agudo. Fiu. Parraf. Ai, no. ¡Bum! No. Entre paréntesis, era un pedillo agudo y de repente, plof, reventó todo con un petardazo y el sonido de la mierda a propulsión contra el agua. Terrible de verdad, qué asco. Brutal la cantidad que tenía que estar saliendo. Al momento me vino un olor, joder. No. Es que lloro, Shurs. Terrible. Un olor a mierda podrida. No. Que en principi ja ve com podrit de sèrie, això, no? Ja els sucs gàstrics ja han fet la seva feina. Ya, es eso. No aguanté más y de la mala hostia dije: me cago en tu puta madre, qué peste puto cerdo, Dios. Lo dije bastante bajo, no quería que me oyese. Se volvió loco el tío y empezó a dar puñetazos contra las paredes esas que separan los baños. Hijo de puta tú, cabrón, ¿es que tú no cagas? Como salga te meto una hostia, niñato. Cogí y me piré. Fuera me esperaba una amiga. Le dije que iba a otros baños y se quedó flipando. Pero pasé de contarle la historia del puto cabrón ese. Tantos retretes y entra justo al de mi lado. Encima se me pone farruco. De verdad que si en ese momento tuviese un botón para que explotase su retrete, lo pulsaba. Quin drama, de veritat. A vegades són coses que passa quan has de compartir doncs, uns banys públics amb el 4. Aquest és el problema. No hi ha intimitat, no? Forats per dalt, per baix. Sí, és veritat. És que un dia se'ns veurà tot en un bany d'aquests. Cada cop tiren més amunt el que és la mampara del mig. Bueno, no? Es veuen les cames, els pantalons, els calçotets, es veu tot allà. És que al final et posaran només una tira als ulls, perquè no et vegin, no et reconeguin. Com censurat, els ulls, saps? Una tira negra. Ja està, i amb això ja en tens prou. I ja està. I les cisternes allà al mig del menjador, i ja està. Tens la identitat i la intimitat protegida, què més vols? I ja està, tot arreglat. Bé, hi havia un tema, però no sé, és que jo no sé, ja no sé. Diuen que ja no. Diuen, la gent diu que no ja. Diuen que no. Que anem tard. És que et volia explicar una cosa, Jair. Ens ha escrit l'Albert Bretxa des del Súter. Que era el tio del lavabo. Fent referència a Foro Paralelo, aquest fòrum que s'ha muntat en paral·lel a Foro Cotxes per l'arribada de nouvinguts que no són gaire ben rebuts allà, i resulta que a Foro Paralelo ja han obert un fil dient: han nombrado Foro Paralelo en la segona hora, programa de ràdio. Meravellós, doncs ja està, dilluns ja anem cap allà. Doncs a veure què passa. Jair, moltes gràcies. A vosaltres. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?